Vestidors virtuals, aplicacions per solucionar problemes informàtics, mercats a internet per facilitar la venda de roba entre particulars o restaurants mòbils basats en la dieta mediterrània. Aquests són alguns dels projectes que van participar en la prova pilot del Talent Factory. En aquesta nova edició, que tot just arrenca amb la presentació a Atrium, s'incorporen també els estudiants de secundària de Viladecans. L'objectiu, promoure l'emprenedoria entre els joves a través de la tecnologia i l'acció social. En el Talent Factory 2017 hi participen 18 instituts i escoles de Gavà i Viladecans. Avui en dia els negocis no estan fets. Molts dels elements de productes que es fan en el mercat són pensats per creadors, per gent, sobre coses que no esperava la gent o que no demanava. Per tant, és molt important la creativitat, és molt important la capacitat de tenir imaginació i innovació i sobretot de divertir-se. Per nosaltres és molt important veure avui l'Atrium ple del voltant de 900 joves de les nostres ciutats amb tantes ganes d'això, de treballar i de deixar volar la seva creativitat. I desenvolupin les seves idees de negoci des d'una vessant pràctica. Bàsicament és un projecte que pretén introduir a les aules l'emprenedoria, però no com a una temàtica que poden treballar cada dia al col·le, sinó amb un empresari que els hi acompanyi perquè puguin veure realment què és el món de l'empresa i el mentor els hi pugui aportar la seva experiència en el món de l'empresa real. No només un temari, sinó una pràctica que ho visquin com una cosa, com una experiència. Entre tots els projectes presentats, se'n seleccionaran 24, que rebran l'assessorament i el suport d'empreses de la zona. La idea es ir a los institutos, explicarles más o menos nuestra historia, desde que empezamos poco a poco nosotros con nuestro trabajo hasta crear la empresa y nuestro trayecto. Tenemos visita en nuestra empresa también, en nuestra oficina y todo el almacén. Explicaremos cómo efectuamos nuestro trabajo, cómo fue todo, le explicaremos desde el proyecto a cómo se elaboró y hasta cómo estamos ahora. El projecte que guanyi aquesta edició del Talent Factory viatjarà a Silicon Valley durant 5 dies per aprendre el funcionament d'empreses com Facebook, Google o Microsoft.